Avui us ensenyem a filtrar ratafia. Primer de tot, agafem un colador metàl·lic per filtrar el més gros de la ratafia i ho filtrem en una olla. Important, les cireres macerades les anem recollint i guardant en un pot. Ja veureu per què. Tot el que vagi sortint ho llancem en un pot a part. Fem la segona filtrada. Hem anat prèviament a esbandir el colador i ara el que farem és afegir-ne un de tela a sobre. Aquest pas el repetirem 3-4 vegades fins que veiem que estigui tot ben filtrat. I entre filtrada i filtrada tornem a esbandir els dos coladors. I per últim, amb un colador de tela net i un embut, filtrarem la ratafia cap a l'ampolla. Per fer-ho amb una mica més de cura, podeu fer servir un cullerot. I aquí tenim les cireres que hem anat guardant. Ara el que farem serà posar-hi una mica de ratafia i ja veureu quina delicatessen. I ja ho tindrem. Check!